Aquesta tarda hem vingut al celler cooperatiu, que hi feien l'exposició de l'Ignasi Marroyo, que és un fotògraf rubinenc, tot i que ell va néixer a fora de Catalunya, però que tota la vida ha treballat per la cultura catalana i també en defensa dels drets polítics de Catalunya. I ens acompanya el conseller Ferran Mascarell, també per explicar-li amb ell aquesta proposta que fèiem del vapor nou, de la fàbrica de creació artística. El que proposes em sembla una excel·lent iniciativa. Crec que en aquest país s'ha de fomentar amb moltes coses, però les culturals són fonamentals. Per això estan apareixent els centres de creació, no només a Catalunya, sinó a pràcticament tota Europa, perquè tothom és conscient de la importància de la creació. Els europeus, els grans programes europeus es titulen Europa Creativa, perquè justament hi ha la convicció per part de tothom de que cal reforçar i enfortir aquesta mirada dels creadors cap a la realitat. De fet, tot aquest districte cultural que volem fer al centre, també, per exemple, referent al celler, que a dia d'avui té uns usos només culturals, només per exposicions, però que creiem que ha de ser, per entendre'ns, el Born Centre Cultural de Rubí. Crec que la proposta que tu fas és metropolitana de capitalitat. Crec que és molt indicada, crec que és molt positiva, crec que a més és perfectament factible, crec que s'incardina molt bé amb el que s'està pensant en la major part de les ciutats europees i, per tant, desitjar-te sort, que la puguis tirar endavant i espero que a partir d'aquí, entre tots, començant per els creadors i seguint pels ajuntaments, puguem fer de Catalunya el país culte que desitgem.